Problema 9. Una vegada calculades, indica quin objecte té més energia cinètica. Una moto de 150 kg a 180 km per hora, un projectil de 800 grams que ix de l'arma a 400 metres per segon o una partícula de 2 grams que entra a l'atmosfera terrestre a 36.000 km per hora. Bé, partim de que l'energia cinètica és sempre un mig de la massa per la velocitat al quadrat. I estem parlant de tres casos distints. En el cas de la moto parlarem de un mig de la massa 150 quilos per la velocitat de 180 km per hora que caldria passar-ho a metres per segon. Això són exactament 50 metres per segon i això tot elevat al quadrat. Estem parlant d'una energia de 187.500 joules. En el segon cas, un projectil de 800 grams serà un mig per 0,8, perquè ho passem també a quilos, i ara la velocitat que ja ens ve donada en metres per segon. Quan fem aquesta operació, això dona 64.000 joules. I en el tercer cas estem parlant d'una partícula de 2 grams que caldrà passar també a quilograms, 2 per 10 elevat a menys 3 quilos, i la velocitat 36.000 km per segon. Si ho passem a metres per segon, li faltarien 3 zeros més. D'acord? Expressat en notació científica estaríem parlant de 3,6 per 10 elevat a 7 i tot elevat al quadrat. L'energia seria en aquest cas 1,296 per 10 elevat a 12 joules. Com podem comprovar, tot i que la massa és molt menuda, en aquest cas el factor més important està sent el de la velocitat, ja que la velocitat, fixeu-vos, a més de tot, va elevada al quadrat.